doncs, determina una actuació molt contundent i molt clara, que és que no donarem la llicència de l'hotel de les Drassanes i que, per tant, doncs, en aquell solar no hi haurà un hotel. Ara tenim l'oportunitat de treballar i de pensar conjuntament també amb el districte, però sobretot no, també amb la ciutadania, amb els veïns i veïnes i amb el propi promotor que té no, la propietat d'aquell terreny, de decidir què hi pot haver-hi en aquell àmbit. Els veïns feia molt de temps que venien denunciant la possibilitat d'implantar un hotel en un solar que prèviament havia estat qualificat com a 100% d'habitatge social. Es va publicar la sentència respecte al Pla d'Usos de 2013, que efectivament és una sentència que diu que el Pla d'Usos de 2013 és nul de ple dret i que, per tant, aquelles llicències que estan en tràmit, com és el cas de la llicència de l'hotel Drassanes, facilitades per aquest Pla d'Usos de 2013, doncs no s'havien de donar, i això ens porta a aquesta conclusió de que en el solar de les Drassanes Reials no tindrem un hotel.